Molt bé, gràcies, president, de nou. Bé, plantegem una qüestió que ja va ser plantejada pel nostre grup, per un servidor mateix al penúltim plenari d'aquesta casa, dirigit a l'alcaldessa. Ahir va haver una altra prec o pregunta a la Comissió d'Ecologia i Urbanisme d'un company del grup popular, crec que era, i per tant ahir mateix la tinent alcaldessa va respondre en relació a aquest tema. Nosaltres no volem deixar d'insistir, sabent l'explicació que ens va donar ahir la senyora Bonet, però no volem deixar d'insistir amb i no per demà ni per el mes que ve, sinó és un plantejament que té una lògica, que té una orientació de futur, perquè evidentment les coses s'han de fer i s'han de fer bé, i aquests processos i aquests tràmits s'han de fer bé des del punt de vista formal, legal i amb el màxim consens. Però hi ha una cosa que és evident, que hi ha una petició del sector, una expressió de preocupació del sector del taxi per l'increment de robatoris i de furs i de problemes que estan tenint el sector del taxi a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Això és una evidència. Per tant, la base és aquesta. No estem demanant coses que no tenen base. També, diguem-ne, no és veritat, i per tant aquí haig de dir que l'alcaldessa va mentir en la resposta que ens va donar al plenari quan va dir que aquest tema no s'havia tractat a la Comissió de Seguretat del Taxi. Això és fals. La senyora Colau va mentir al plenari i ho dic perquè consti en acte. Dit això, el que nosaltres demanem és que d'acord amb el sector, d'acord instant, evidentment, l'organisme competent, que és l'IMET, l'Institut Municipal del Taxi de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, es trobi la fórmula jurídica, més enllà que es facin altres coses mentrestant, que es faran, 112, etc., es trobi la fórmula legal que permeti de manera voluntària als taxistes a instal·lar càmeres de seguretat per prevenir incidents, prevenir delictes i ajudar els cossos de seguretat, que tant Guàrdia Urbana com Mossos d'Esquadra diuen que seria de gran ajut, per esclarir, una vegada s'ha produït aquest delicte, els seus responsables. És aquest el prec que li fem al govern municipal. Moltes gràcies.